Benvingudes i benvinguts a un nou programa de la Marxa cap a la Independència. Continua la desfilada de nombrosos actes de la marxa cap a la independència que culminarà a Barcelona en la gran concentració l'11 de setembre. Per al programa d'avui us tenim preparats 3 reportatges. El primer, que passarem molt aviat i que no us podeu perdre, és un titulat La Patum estelada. Després tindrem també 2 vídeos més, aquests d'actes importants de la marxa. El primer serà un reportatge sobre Roda al Vallès Oriental per l'estat propi, acte que ja vam comentar en el programa de la setmana anterior. I finalment el tercer vídeo serà sobre la caravana per la independència que va tenir lloc a la comarca del Penedès, regió 3, em sembla que és, el passat diumenge 22 de juliol. Per parlar d'aquest darrer acte de la caravana al Penedès, tenim avui al plató a la Joana Fort, que ja aprofito per presentar-vos. Gràcies per ser aquí, Joana. Ella és coordinadora del Penedès i membre també del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Avui, però, també hem de parlar sobre altres comarques del país, com són les Terres de l'Ebre, i sobretot de l'acte nacional que es prepara pel proper dissabte 28 de juliol, concretament a Miravet. Perquè ens ho expliquin bé i amb detalls què han fet i què pensen fer a Miravet, contem amb la presència aquí al plató d'en Ramon Bel. Benvingut, Ramon. Gràcies per convidar-nos. Ell és coordinador de les Terres de l'Ebre i podrem conversar sobre els actes que s'han fet allà i sobre aquest proper acte nacional a Miravet. Abans de començar, si us sembla, Joana i Ramon, us convido a veure un vídeo que crec que us agradarà força, que ens ha arribat des de Berga, des de la comarca del Berguedà, i que de fet es remunta a la festa de la Patum i que ells han titulat La Patum estelada. Jo crec que és un vídeo força frapant. Si els nostres companys ens el volen passar.
podeu veure unes imatges extraordinàries que sembla mentida, sempre ens preguntem com és possible que no hagin aparegut en els principals mitjans televisius que tenim aquí a Catalunya. Passem ja a parlar amb els convidats que tenim avui, concretament amb la Joana, que ens ha d'explicar una miqueta el que va passar diumenge, va ser la caravana? Diumenge, sí. Explica'ns una mica com va anar aquesta caravana pel Penedès. Va ser per tota la... Sí, la regió 3, que és la regió del Penedès, està formada per 3 comarques, que és l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf, que és la vegueria de l'antiga vegueria del Gran Penedès. I al Baix Penedès van organitzar una caravana pel diumenge 22 i amb un gran èxit. Llavors el Baix Penedès ens va convidar al Garraf i a l'Alt Penedès a participar també a la mateixa caravana i a confluir, fent 3 caravanes diferents, confluir tots a Castellet, al conjunt monumental de Castellet. I allà hi van haver una sèrie d'actes per celebrar que ens havíem aplegat tots allà, i la veritat és que va tenir molt d'èxit. La caravana hi van participar uns 200 cotxes, una gran participació, i devien haver unes 500 persones aproximadament a l'acte, i allà hi va haver participació de balls populars de la comarca, que bé, de fet, és una de les coses que ens uneixen. Exacte, veiem les imatges, això que dèiem, els balls populars que van participar, que és una de les coses que ens uneix a tot el Penedès, el tipus de festa popular que tenim. I llavors hi va haver diversos balls, hi va haver falcons, hi va haver castellers, hi va haver em sembla que el ball de pastorets, i tot seguit vam anar fins a la plaça del Castell, i allà hi va haver els parlaments. Primer es va desplegar una gran estelada, i després hi va haver els parlaments d'en Pere Pugès i la Roser Loire, del Secretariat Nacional, i la Roser va llegir el manifest de la marxa i en Pere va fer un parlament, i bé, vam acabar tots cantant el cant de la senyera i després els segadors. La caravana vau aprofitar per passar per determinats pobles en concret? Bé, al Baix Penedès, que són els organitzadors, diguéssim, reals de la caravana, exacte, sí que vam fer una caravana, o sigui, vam fer una ruta per les poblacions més importants del Baix Penedès. Els altres, com que era una mica sobrevingut, vam decidir fer un punt de trobada a Vilanova i un punt de trobada a Vilafranca, i això ho vam anunciar i vam sortir tots del mateix punt, diguéssim, vam sortir tota la comarca del mateix punt, i ens vam trobar tots, vam confluir tots al moment d'arribar a Castellet. Va ser bonic perquè arribàvem de les diferents carreteres a Castellet i anàvem en fila ja cap a dalt al conjunt. La gent, quan aneu passant pels llocs, quines reaccions trobeu? La veritat és que molt bé, la gent, els cotxes pitaven, tots els cotxes pitaven quan al pas de la caravana, i fins i tot ens va sorprendre. A vegades és aquesta cosa que diem, que tenim molts prejudicis de les coses i a vegades ens els hauríem de treure, perquè realment al revés, aquestes coses jo crec que serveixen per treure les estelades al carrer, perquè la gent en parli i digui: qui són aquests? Doncs mira, deuen ser aquells i tal, i he vist un cartell, i jo crec que és molt interessant, i que hi ha molta gent que segur que se'ns unirà al pas d'aquests mesos de la marxa. Doncs, si et sembla, Joana, ara parlem una mica amb el Ramon, li donem una mica de veu en aquesta taula també. El Ramon, ja hem comentat, el Ramon Velo és coordinador de les Terres de l'Ebre, i volem que ens expliqui una miqueta què heu fet, perquè ja sé que heu fet moltes coses a les Terres de l'Ebre, i sobretot després parlem una mica d'aquest acte nacional del dissabte. Mira, com a coses importants que hem fet, per exemple, a nivell de territori ebrenc, primer que tot, jo vinc per la regió 5, comentàvem que hi ha la 3. La 5 està formada per les Terres de l'Ebre i la Matarranya. La Matarranya és una zona delicada, perquè ens costa molt entrar a la zona aquella, i fins i tot hi ha gent que opinen que allí es parla un altre idioma, que es parla un català diferent al nostre, i cosa que tenim gent implicada dintre d'aquell territori, com és l'amic Paulí, que està a Calaceit treballant força per l'Assemblea Nacional. Actes que s'han fet a nivell de territori, per exemple, recordo una estelada humana que es va fer a Jesús, al qual hi ha unes imatges tant de vídeo com de fotografia impactants
perquè és una gran... O sigui, feta per persones. Sí, en camisetes... Sí, amb les samarretes del color determinat. El color i una fotografia molt ben presa i va ser un dels actes que es va... Perdona, això ens heu d'enviar imatges perquè puguin sortir per aquí per la televisió. Ho farem arribar. També aquest passat cap de setmana, per exemple, aquest cap de setmana no, a l'anterior vam fer una marxa de vehicles també, que es dia la marxa pel Golf, de Sant Jordi, al qual vam entrar a diferents poblacions, vam començar per l'Ampolla, el Perelló, l'Ametlla de Mar, Camarles, l'Aldea del Tebre, vam anar passant per tots aquests municipis, als quals a tots tenim assemblea, excepte a Camarles. A Camarles no es va fer cap acte institucional, però tots els llocs on van passar, se va despenjar la bandera espanyola, se va fer un acte protocolari dintre de l'Ajuntament, i es va fer un esmorzar popular a l'Ametlla de Mar, vam visitar el mercat del Perelló amb els gegants, els capgrossos, etc. I el que deia la Joana, que a vegades ens hem de treure una miqueteta la por del cos del tema dels cotxes, els claxons, perquè la gent sortia i te notaves inclús més acompanyat. Sí, més acompanyat. A vegades penses, a veure si estàs aquí... Teníeu la col·laboració implícita dels ajuntaments? De tots menys de l'Ajuntament de Camarles. Però de tots van col·laborar al 100%, despenjant la bandera, inclús no està encara penjada perquè he passat jo per molts d'ajuntaments, a un la van tornar a penjar al cap d'unes hores, però bueno, ja ens ho havien comunicat. Alguns han aprofitat per dur-la a rentar o alguna cosa d'aquesta. I alguna la tenim nosaltres ja, guardada, més que res. Després, aquest passat cap de setmana vam tenir un acte important a Amposta. Amposta és una de les assemblees a nivell territorial de les Terres de l'Ebre que està molt activa en aquest cas, i vam tenir una xerrada amb la Montserrat Carulla el divendres, impressionant persona, molt implicada amb el tema de l'independentisme i fins i tot va llegir uns versos que va fer plorar molta gent del públic. Això ho titulàveu Argumentari per l'estat propi? Correcte. Vam creure convenient agafar una sala petita i es va quedar petita. Ja va bé. Perquè van hi haure més de 100 persones, un divendres a la tarda, a les 7:30 de la tarda és un èxit. Sí que venia la Montserrat Carulla, sí que és una persona que visualment la gent ja, només pel fet de ser... Però m'he referit que molta implicació i la gent molt entregada. Això va ser el divendres i el dissabte vam fer, a Amposta vam fer una petita caravana al matí per anar a penjar unes estelades, se van penjar a les entrades del poble unes certes estelades, a una torre que tenim que es diu la Torre de la Carroba, i a diferents llocs, al pont penjant d'Amposta, us ho comento perquè és curiós, TV3 connecta molt amb Amposta, TV3 té 2 càmeres ubicades a les Terres de l'Ebre com a càmera del temps, està a Amposta i a l'Ametlla de Mar. Quan punxa el pla d'Amposta es veu el pont penjant i es veu l'estelada. Està bé. És molt gran, però com el pont és molt gran se veu molt petita, no? Però us convido a tots a veure-la quan connecten amb l'home del temps. Això va ser al matí, que es van penjar les estelades, i a la tarda van fer a l'Ajuntament d'Amposta, es va fer una benvinguda a tot el consistori, amb tots els regidors, l'alcalde al capdavant. No vam despenjar la bandera espanyola perquè ja no estava, del qual tampoc vam preguntar-ho ja. No cal moure... I vam penjar una estelada que encara està penjada, jo soc d'Amposta i aquest matí, per exemple, ho he comprovat que encara està penjada, i vam canviar el nom de la plaça, que això no havia pensat de comentar-vos-ho. A la plaça central d'Amposta, on està l'església, on està l'Ajuntament... La plaça d'Espanya, no? Ben imposada pel franquisme. Antigament se deia la plaça de la Vila. I a l'època de l'amic Paco la van canviar i li van ficar plaça Espanya. Es van presentar diverses mocions que sempre han sortit denegades i en aquell moment va ser oportú l'assemblea, la local d'Amposta, del qual d'aquí com a coordinador els felicito, van creure oportú demanar per favor que ens deixessin canviar el nom. S'ha ficat una enganxina al damunt, evidentment allò no és legal, és provisional, abraçada, però un pas que vol fer l'Assemblea a l'Amposta és fer una recollida de signatures i presentar una moció a l'Assemblea per tornar al nom original. Per tornar al nom original que era... I de cara a Miravet, què tenim el dissabte? Doncs de cara a Miravet... Un acte important, perquè és un acte nacional, però és un acte nacional que heu organitzat des de les Terres de l'Ebre. Un dels plats forts és que ve el senyor Marfany a fer... No sé si el coneixeu. Bueno, tinc alguna relació. Doncs és una de les persones que tindrem el gust i el plaer de tenir amb nosaltres el dissabte. Bueno, el plaer serà d'ell segur, Crec que ho ha confirmat que ve, no? Sí. Tindrem un acte que li han ficat moltes ganes i molt de, com diem nosaltres allà baix, molt de carinyo, molt d'amor. Hi haurà actuacions en directe de grups del territori i vull dir-ho des d'aquí, que no cobra ningú, i és un acte que a més, perquè vas a buscar gent a vegades i et demana X diners, en aquest cas no volen cobrar ningú, però ja ens ho han dit ells directament, i això
ens agrada. Riu en So, ve l'amic Vinaja, tenim un pallasso de la zona que es diu Pallasso Moniato, el qual farà coses pels nens. Després tenim el Josep Maria Bonet, que també actuarà, i una sèrie de parlaments per amenitzar més l'acte, com comentàvem, vindràs tu, per fer... I també tindrem a Borrell, a la Riera, al Pep Sunyer, són lluitadors d'Unió de Pagesos i amb un discurs que et fa pujar els pèls o si no et fa quasi plorar. El Carranza, l'escriptor Carranza, el Javi Garcia, que està superimplicat també amb l'Assemblea i forma part de l'Assemblea de Terres de l'Ebre, el Santi Vilanova, que també és escriptor, i també faré un petit parlament, que ja el tinc fins i tot preparat. Sí, perquè he volgut tocar una miqueta de la fibra dels polítics i del riu Ebre, que part de l'Assemblea Nacional Catalana Terres de l'Ebre, un dels punts que defensem i que lluitem a mort és amb la nostra defensa del nostre riu Ebre. I és un dels temes que no hem d'oblidar mai com a és la defensa del nostre riu Ebre. I des d'aquí, per exemple, vull aprofitar, jo vaig estar molt poc a Morella, vaig estar fa poc a Morella, vaig parlar amb l'alcalde de Morella, que és Matarranya, i li vaig dir, què ens uneix a vostès i a nosaltres com a territori? Em diu, molt. Diu, entre altres coses, dues coses importants. Una, la llengua, i l'altra, el riu Ebre. I això t'ajuda a... Sí. Des de les Terres de l'Ebre, evidentment, l'Ebre és el nostre dia a dia i és la nostra defensa principal. Si us sembla, ara, perquè el temps ens va caient al damunt ràpidament, a veure si els nostres companys ens poden passar un parell de reportatges que tenim. De fet, el que veurem ara és actes que es van fer també aquest cap de setmana al Baix Llobregat, a poblacions com Molins de Rei i Cornellà. També veurem una miqueta un reportatge sobre Roda al Vallès Oriental, que és una caravana de cotxes que es va fer allà al Vallès, i també crec que tenim algun reportatge sobre Ripoll, o de la televisió del Ripoll, més concretament em sembla sobre Camprodon. Si podem passar aquests vídeos. Aquest cap de setmana, la marxa cap a la independència de l'Assemblea Nacional Catalana ha arribat al Baix Llobregat, amb actes a Cornellà, Molins de Rei, Cervelló i Collbató. Amb la marxa, l'ANC pretén fer arribar la necessitat d'assolir un estat propi arreu del territori català mitjançant centenars d'accions. El primer municipi en sortir al carrer ha estat Molins de Rei, on s'ha fet una cercavila i la lectura d'un manifest de la marxa a la plaça de la Vila. Jo crec que la conjuntura actual, pel que fa al moviment nacional a Catalunya, és única, és un moment històric per molts motius, conflueixen en aquesta primera dècada del segle XXI moltíssimes coses, feina de moltíssims anys. L'Assemblea recollint una mica el testimoni des de l'Assemblea de Catalunya dels anys 70 i fins al darrer moviment de les consultes. A Cornellà la marxa ha arrencat a l'Avinguda Sant Ildefons fins a arribar a la plaça de l'Església, on s'ha desplegat una gran estelada i s'ha fet la lectura del manifest. A l'independentisme s'arriba per diferents vies. S'arriba per una via sentimental i arriba gent per una via econòmica. Evidentment, l'expoli que du a terme a Espanya sobre els impostos i el que paguem els catalans és una cosa absolutament abusiva i fora de mida. Llavors, això, a mesura que es va explicant, la gent va prenent consciència de que, evidentment, patim un robatori continuat des de fa segles. Un pas més de l'ANC que culminarà l'11 de setembre en una gran manifestació a la plaça de Catalunya de Barcelona.
Una setantena de persones van participar a la caminada popular que l'Assemblea Nacional Catalana de la Vall de Camprodon va organitzar dissabte al vespre per donar suport als corredors que van fer la marxa cap a la independència entre Ull de Ter i Roda de Ter. Una marxa popular entre Vilallonga de Ter i Camprodon d'uns 8 quilòmetres de recorregut, durant la qual es va respirar un ambient 100% independentista. Estem contentíssims perquè hi han participat una cinquantena de persones que anaven amb una senyera ben grossa al davant, amb tot de nens cridant independència, i ha sigut molt bonic quan han entrat aquí on estem ara, al pont nou de Camprodon, han passat per sobre el pont i, com podeu veure, tenim una estelada enorme penjada al pont. Una activitat que es va completar amb una llengonissetada independentista al pont nou de Camprodon, on hi van prendre part unes 150 persones. Els responsables de l'Assemblea van lamentar que no es faci més ressò d'activitats que s'organitzen de forma conjunta al Ripollès i Osona, però també a molts altres punts de la geografia catalana. Sí, nosaltres sempre el que pensem és que hi ha moltes coses, hi ha molts actes independentistes i que nosaltres mateixos no ens creiem a la quantitat de gent que som. I una mica de culpa d'aquesta incredulitat també són els mitjans de comunicació, ells són els que ens ensenyen el que està passant. Doncs ara mateix aquí a Camprodon hi ha 150 persones en una llengonissetada independentista. Fa 15 dies van fer una xerrada amb més de 200 persones de gent independentista. El que falta és que els mitjans mostrin tots aquests actes, que n'hi ha moltíssims més per tot Catalunya, no només ens estem movent aquí dalt. Pel que fa a la marxa per la independència, uns 140 corredors es van atrevir a fer el recorregut de 110 quilòmetres amb el suport dels punts d'avituallament que els membres de l'Assemblea van fer a cada població. Visca Catalunya! Visca! Quantitat d'actes que es fan setmanalment arreu del país. D'aquí només fem res, només podem fer una petita mostra. Tenim poquíssim temps, però jo els diria a la Joana i al Ramon si volen afegir alguna cosa de manera molt curta, alguna cosa que us hagi quedat o que vulgueu dir. Bé, res, donar les gràcies per haver-nos convidat i bueno, jo volia dirigir a la gent de la vegueria del Penedès, als de l'Alt Penedès, als del Baix Penedès i als del Garraf, a tota la gent, aquella gent que no forma part de l'Assemblea, que se'ns uneixin, que ens busquin a internet, que tenim els Facebooks i totes les xarxes socials actives, que tenim pàgina web, tot el que calgui, i si no a la pàgina web general de l'Assemblea, que també ens arriba a les territorials, però sobretot que se'ns uneixin, que no s'acovardeixin, que no tinguin vergonya, que això cada vegada serem més. Ramon, alguna cosa per acabar? Jo em vull dirigir al país. A tot el país. A tot el país. No, res de... No, convidar la gent aquest dissabte dia 28 a l'acte de Miravet. És un acte nacional, no és un acte ebrenc, sí que està muntat a les Terres de l'Ebre, però coses que no hem dit abans i que són importants saber. Farem una pujada al castell de Miravet. Qui no hi hagi estat, per favor que vingui, perquè és una cosa meravellosa, on se veu el riu Ebre perfecte i on allí es va intentar treure un estatut endavant que no va poder ser. Després tindrem cadires, tindrem taules perquè la gent pugui seure, ho dic perquè a Lleida va passar una mica que la gent estava incòmoda. Una mica cansada, ja. Ho hem intentat solucionar, evidentment fent activitats, s'aprenen. I farem, després també hi haurà un servei de bocates, begudes i tal i qual per la gent que es vulgui quedar, perquè després vindran les actuacions. L'acte començarà a partir de les 6 de la tarda i volem acabar quan s'acabi. No tenim pressa a l'hora d'acabar. Això sí, que la gent se porta, no vull fer vulgar, però natural honey per als mosquits i la mosca negra, que la tenim allí. On no ens espantis ara. Sí. Jo he tingut diverses reunions a Miravet del tema i la veritat és que vaig bastant... D'acord. Que la gent pren precaucions. Vindrem preparats. Moltes gràcies a la Joana i al Ramon per haver compartit aquests minuts amb nosaltres. Ja veieu que l'agenda és molt plena, ara com sempre us deixarem amb aquesta agenda. Abans de l'agenda, però, un acte també que passarem un petit spot publicitari, que és el concert que es farà diumenge a Girona, a la Devesa de Girona, el concert Catalunya vol viure en llibertat, i que també us volem presentar perquè, de fet, té molt lligam, molta unió amb la marxa cap a la independència. Només abans de deixar-vos pensar que la concentració i manifestació de l'11 de setembre volem que sigui un èxit de participació, però també volem que sigui un èxit d'organització, que l'organització sigui impecable. I perquè sigui impecable necessitem voluntaris i voluntàries. El voluntariat és una peça clau
perquè l'acte es desenvolupi de manera correcta i eficient. Per tant, demanem des d'aquí també, com s'està demanant des de totes les assemblees territorials, demanem voluntaris i voluntàries, us podeu dirigir al correu voluntaris@assemblea.cat i participar en aquest dia històric que serà l'11 de setembre. Aquest 11 de setembre hem de confluir tots a Barcelona en aquesta manifestació unitària Catalunya, nou estat d'Europa. Posem-nos en marxa. Per això és tan important que nosaltres treballem per tenir discursos propis, perquè els nostres discursos surtin als nostres mitjans, perquè defensin els nostres interessos, perquè només d'aquesta manera nosaltres podem garantir la continuïtat dels nostres valors i, per descomptat, de tot allò que conforma la nostra cultura, la nostra identitat, la nostra llengua. No et perdis el concert Catalunya vol viure en llibertat. Un poble té dret a ser allò que ell decideix, res més que això. Que cada vegada més la independència la tenim a la mà. Em sembla que és una evidència que volem viure en llibertat. Però per nosaltres la llibertat de Catalunya passa per tenir un estat propi com el que tenen totes les nacions del món. No et perdis el concert Catalunya vol viure en llibertat. Si aquest concert és bo, si aquest concert funciona, imagineu-vos el concert que es farà el dia de la independència. Més del 52% volem la independència. Se'ns ha d'escoltar. Doncs nosaltres ho diem cantant, una manera simpàtica, una manera poc agressiva de dir que volem ser un poble lliure. Una vegada més que Catalunya vol viure en llibertat. Avui ens tornem a trobar amb il·lusió tots, lluitant per la llibertat més gran, pel nostre futur. No et perdis el concert Catalunya vol viure en llibertat, el proper diumenge 29 de juliol a les 8 del vespre al Parc de la Devesa de Girona. Compra ja la teva entrada.